Avui veiem la inauguració de totes les obres, però això m'explicaves abans que ha portat molt de temps de feina i molta feina des de la creació de l'associació. Començar a preparar-ho, com ha sigut el procés? Ha estat un procés molt ràpid perquè ens van oferir aquesta data, la clausura de la Festa Major de Valldoreix, i això va ser al novembre, i clar, nosaltres havíem de preparar l'associació, formalitzar tot i fer sobretot la convocatòria d'artistes, que això teníem que tenir 3 mesos, no?, per al davant. I després fer la selecció dels artistes. Des del primer moment vam rebre molts projectes i això ens va animar molt, perquè si no teníem artistes no podíem fer la Bienal. Doncs això ens va animar i clar, vam començar a treballar fort, i força, i som aquí. Després d'un procés de recol·lecció de calés, perquè falten molts diners encara per històries, hem autofinanciat del grup d'Amic Art la Bienal, i depenent una mica de l'èxit, això continuarà i serà un llarg camí, com ho dic al catàleg. Sí. Vau explicar que l'AMD va haver de posar una subvenció per poder també tindre més força i que esteu buscant més finançament. Sí, l'AMD ha estat importantíssima perquè des del primer moment van creure en aquest projecte. Clar, no tenien ni idea de l'alcance d'aquesta història. I clar, primer va ser una cosa molt... com pensaven, ells pensaven que seria informal, però a mesura que van presentant, van mostrant a la gent de l'AMD els projectes i tota la història, se van ficar i ens han ajudat moltíssim amb la instal·lació d'obres, amb tot el que hem necessitat, han estat al costat. Amb la mostra esteu, la Bienal, esteu tancant una mancança d'art a Valldoreix? Sí, el que pensàvem és que Valldoreix és un poble que té molts jardins, molta història de verd, i que a nivell històric té l'ermita de Sant Cebrià, té el mur aquest del castell de Canals, però que li calia alguna cosa més per donar-li, no sé, una mica més de història cultural, no? I crec que aquesta Bienal, si continua, pot ser interessant per Valldoreix, perquè la idea és que alguns dels artistes donin la seva obra, n'hi haurà 3 premis que es quedaran a Valldoreix, serà com un patrimoni de Valldoreix, i es pot fer un recorregut escultòric interessant al costat de la Bienal, que seria cada 2 anys. Com va néixer la idea de fer-ho? Com una colla de gent s'ajunta i diu, fem una Bienal a Valldoreix? Això es fa a les Bienals d'escultura i als pobles, n'hi ha de pobles a Espanya i a Catalunya que presenten, no precisament Bienals, però sí mostres d'art, d'escultura. I nosaltres vam conèixer un projecte molt interessant d'un artista que es diu Federico Eguía a Madrid, en un poble a 1 hora i mitja de Madrid que es diu Puebla de la Sierra. Van començar fa 15 anys amb una petita Bienal i avui dia és una Bienal important, ve gent del Japó, ve gent de tot arreu, i em va agradar molt aquest projecte. Sempre hem estat amb l'art i vaig pensar que a Valldoreix li calia una història com aquesta i que podia ser interessant. Educativament, de fet, quan vau presentar la roda de premsa, vau dir que també era una oportunitat d'apropar l'art als escolars i que entra l'art a les escoles. Jo crec que això és el més important. Perquè el sistema educatiu ara no ho té. No, hi ha un problema amb l'art contemporani que la gent no comprèn, no entén què és això. Aquesta vestida. De ferro, no? Sí, ja està. Aquesta vestida. I crec que aquesta és una oportunitat per l'educació que porti els nens, que visquin una mica aquest ambient de creatiu amb els mateixos artistes i que puguin interessar-se, no? I veure l'art d'una altra mena, no com una història estètica guapa, sinó com una història estètica important de reflexió. I jo crec que l'art avui dia té aquest camí, més que posar un quadret a casa o anar a un museu i veure'l distant i lluny. I jo crec que sí, que l'art s'hauria d'apropar a cadascú.
a cadascú, i els nens més aviat millor, perquè si no passa el que passa, molta gent ve aquí, però això jo no comprenc res, això no sé què és, això és, clar, i això és una, entre cometes, ignorància del que es fa amb l'art avui dia. Abans em deies, van conèixer una Bienal d'Art que era un èxit, la de Valldoreix de certa forma ja ho és, perquè fins i tot teniu un artista de Mèxic. Sí, i tenim un artista de Madrid, tenim un artista de Canàries, Venezuela, hem tingut fins i tot projectes que no han pogut arribar dels Estats Units, i un d'Itàlia també, però no han pogut arribar per qüestió de costos. Això és molt difícil perquè s'ha de pagar el transport, l'artista no pot, nosaltres no hem pogut financiar aquests costos. I per això ara demaneu el finançament a gent que pugui ajudar. Clar, perquè si nosaltres podem la pròxima Bienal rebent projectes de tot arreu, financiar alguns d'aquests internacionals seria importantíssim. De totes maneres, nosaltres no hauríem de perdre el que volem fer. És una Bienal transversal on hi hagi artistes escultòrics de tota mena, perquè els artistes que ja són coneguts, famosos, que estan a tot arreu, a totes les ciutats del món, no requereixen una Bienal, no necessiten això. Doncs el que necessiten són els artistes que estan emergents, els artistes que tenen una situació mitjana, que tenen obra, que no saben què fer amb l'obra, que això els dona un lloc on exposar l'obra, la seva obra, el seu treball, i explicar-nos una mica de què va.